Hola, moltes gràcies. Un plaer estar aquí. Bé, o sigui, el títol de la ponència, de com fer les notes de premsa i tenir més presència als mitjans, queda una mica agosarat, però potser l'espoiler que haig de fer és que no hi ha una recepta màgica i que segurament no sortirem d'aquí en els minuts que jo tinc amb una recepta màgica, però també hi ha bones notícies. La primera és que si... Jo crec que alguna cosa del que diré us ajudaré. Si no us ajuda, després de mi ve la pausa cafè i això suposo que ajuda una mica també per si no he acabat de convèncer-vos d'alguna cosa. Però bàsicament el que jo vull fer és transmetre-us algunes idees del que estaven dient, és a dir, algunes idees per acabar penetrant més els nostres missatges en els mitjans, però sobretot per aconseguir més difusió del que nosaltres volem explicar. Perquè, evidentment, parlarem dels mitjans, a dia d'avui continuen sent la principal eina, no diré ni una de les principals eines, continua sent la principal eina que nosaltres tenim per comunicar-nos amb els nostres ciutadans, però, evidentment, en els darrers anys no podem ignorar que tenim moltes altres eines que estan sota el nostre control, com poden ser la web, com poden ser les nostres xarxes socials, parlava en Lluís Bassat del canal de YouTube. És a dir, tenim cada vegada més eines per no dependre tant dels propis mitjans de comunicació, però evidentment són encara una peça fonamental. Una de les primeres bones notícies, malgrat no és tan bona pels que intentem viure dels mitjans de comunicació i tenim algun mitjà de comunicació, és que el context actual, el context dels darrers anys en els mitjans de comunicació, està, paradoxalment, obrint moltes portes a la comunicació institucional, corporativa, municipal, institucional. Per què? Doncs perquè en els darrers anys, en les darreres 2 o 3 dècades, els mitjans de comunicació han patit diverses crisis que estan obrint un camí al nostre contingut. És a dir, que fa cada vegada més necessari que mai que nosaltres, comunicació corporativa, comunicació municipal i institucional, aportem contingut als mitjans de comunicació. Recordem que als anys 90, abans de que sorgís internet com una eina de comunicació pels mitjans de comunicació, un dels models de negoci bàsics dels mitjans de comunicació era la publicitat. A la televisió, a la ràdio, evidentment, venien espais publicitaris a canvi d'uns diners. I aquests diners, és a dir, la quantitat de diners que cobraven per la publicitat, depenia bàsicament de l'audiència que es tenia. A partir d'aquí també teníem els diaris, per exemple, que tenien 3 fonts de finançament. Una era clara, la publicitat. I les altres 2 eren les subscripcions, aquelles persones i empreses que estaven subscrites per rebre cada dia el diari, i també la venda al quiosc. Clar, arriba internet, al principi els mitjans estan allà i alguns es plantegen fer un mur de pagament, però com la resta de mitjans a internet no ho fan, la gent diu, per què pagar per una cosa que altres mitjans, la informació, m'estan donant gratuïtament? I a mesura que internet va penetrant a cada vegada més llars, és a dir, que cada vegada més gent té accés a internet i, per tant, cada vegada més gent pot consumir les notícies. Recordem, gairebé gratuïtament a totes ho pot fer des de casa i còmodament. Clar, de les potes que teníem dels mitjans de comunicació, el tema de la venda de quiosc es va reduint. I en això arriba la crisi econòmica del 2008, una crisi econòmica del 2008 que afecta, evidentment, a tots els sectors de l'economia, però especialment a aquells sectors que més aportaven a la publicitat dels mitjans de comunicació. Per tant, una segona pota, la de la publicitat, i, evidentment, les subscripcions, perquè internet ja bàsicament s'ha universalitzat a totes les llars, s'acaba perdent. Entretant, arriba una crisi paral·lela als mitjans, que és aquest model ja no de negoci econòmic, sinó el model de com podem fer per donar les notícies i tenir i rebre una contrapartida, és a dir, el model que genera què fem a internet. Construïm murs de pagament, però si la competència no té murs de pagament, què fem? I aleshores es crea la dicotomia entre anar per les subscripcions i anar per la publicitat. Us prometo que tota aquesta història té a veure amb el que vosaltres busqueu aquí, que són idees per fer una millor comunicació institucional. La idea, com dic, era ens estem debatent entre buscar més audiència, més clics per agafar més publicitat, més ingressos per publicitat, o viure de les subscripcions. El model que es va imposant, excepte els darrers anys, és el de la publicitat. La cultura de pagament, fins al sorgiment de Netflix, Spotify, etc., no estava tan arrelada. Per tant, comença a imposar-se el model de
publicitat. En això, en paral·lel, i amb aquesta crisi econòmica que us comento, entre el 2008 i el 2013, centenars de persones, centenars de periodistes són acomiadats i molts mitjans acaben tancant, desenes, per no dir centenars de mitjans, acaben tancant. Què vol dir això? Que les redaccions es queden més petites, per tant, hi ha menys gent per fer notícies. I aquí ja comencem a intuir on ve el nostre espai per poder intervenir. Qual és? Si tinc menys periodistes, tinc menys oportunitat de fer contingut propi original. Recordem el que ha dit Lluís Bassat, la idea, el fer contingut original, el que sigui original, que sigui creatiu. Cada vegada és més complicat. Cada vegada els mitjans agafen agències de comunicació, és a dir, tiren més de les notícies d'agència, cada vegada hem de fins i tot precaritzar la feina dels periodistes perquè facin més del que feien abans. I aquí, evidentment, i ja tiro cap endavant i tiro cap a les nostres dates per no enrotllar-me més amb aquesta història, també entra tot allò que ens arriba amb les notes de premsa. És a dir, tot allò que ens arriba amb la comunicació corporativa, comunicació institucional, és a dir, una part del que és la vostra feina. És a dir, al final... Disculpeu un segon. És una llàstima en aquest format, perquè quan dono classes a la universitat, quan bec aigua, és la típica excusa de algú té una pregunta i mentre algú la fa, jo vaig bevent, però aquí no es pot fer. La qüestió que arriba el moment de parlar del nostre espai, sobre un espai claríssim per les notes de premsa, per la comunicació corporativa i la comunicació institucional. Per tant, arribem al moment de, com dic, de parlar de com fer aquestes notes de premsa per tenir una major presència als mitjans, perquè, evidentment, i a més en el document resum d'aquesta intervenció meva ja ho posa, no pel fet de tenir més espai, malauradament, per al model econòmic, per la situació econòmica o pel context econòmic i de model de negoci dels mitjans, no per tenir més espai per aquesta circumstància, es publicarà tot el que enviem i segurament més d'un i més d'una segurament estarà fent que sí amb el cap en el sentit de no tot el que enviem acaba sortint als mitjans o té la difusió que nosaltres esperàvem. Doncs, bàsicament la qüestió, jo crec que estava escoltant, evidentment, abans d'intervenir la intervenció d'en Lluís Bassat i és que coincideixo en moltes coses, o moltes coses de les que ja tenia preparades i que teniu resumides en aquell document coincideixen una mica amb el que ell estava dient. És a dir, el que jo vinc aquí a dir-vos és que sí, tenim una oportunitat, com dic, de sortir més als mitjans, però necessitem entendre algunes de les claus que saber com funcionen aquests mitjans i saber què és el que pot funcionar més. El primer de tot, us parlava abans de la dicotomia entre mitjans que tenen un model de negoci basat en l'audiència, perquè a més audiència, més ingressos per publicitat, i els mitjans que tenen el seu model de negoci basat, no exclusiu, però basat, en el que reben de les subscripcions. En el segon cas, començo en el segon cas, el més important per a aquests mitjans és oferir contingut de valor pels seus subscriptors. És a dir, depèn molt més que els meus subscriptors estiguin contents amb el que jo publico, i contents vol dir que el contingut sigui de qualitat, que hi hagi una investigació darrere, que sigui original, etc. Això per una banda. Mentre que tenim el primer model, com deia, el tema de la publicitat, on la prioritat és generar un contingut que pugui atreure l'atenció de la gent i, per tant, aconseguir més audiència, que això em reportarà més ingressos per publicitat. Atenció que amb això no estic obrint el debat de si el clickbait, de si les notícies són pitjors o millors. No. Simplement estic parlant de fer un contingut atractiu. Ha de ser molt atractiu per aconseguir aquesta audiència, aquestes visites, que després poder transformar en publicitat, en ingressos per publicitat. Quin paper jugaria la comunicació institucional o municipal? Doncs just abans de presentar-me parlant de deixar rere els tecnicismes i tal. Doncs això seria gairebé una pista. Quin paper és el que juga aquí la comunicació institucional i municipal? El fet d'informar de tot el que necessitem informar. Evidentment no canviarem les nostres prioritats i allò que volem comunicar, això no canviarà, però informar d'aquestes prioritats buscant sempre l'enfoc que més pugui interessar al ciutadà. M'explico d'una altra manera. Quan, en comptes de parlar amb vosaltres, amb professionals que estan treballant a la comunicació institucional, parlo amb gent que està treballant a la comunicació corporativa, a les empreses, hi ha un concepte o una lliçó que sempre es remarca, que és el fet de
entendre el teu públic objectiu, evidentment aquí parlaríem dels ciutadans, però perquè m'entengueu, entendre el públic objectiu i saber com dirigir-te a ell. I com dirigir-te a ell no és només el to, els mitjans que consumeix, etc., sinó també exactament què vols saber. M'explico. Quan volem fer una nota de premsa, quan volem comunicar alguna cosa als nostres ciutadans, es tracta d'entendre exactament això com li afecta. Perquè això serà el més important. No tant la quantitat de diners d'inversió, no tant el que nosaltres pensem que és el més destacable. Potser coincideix, però a vegades no. Així que jo crec que la primera qüestió és aquesta, que la nota de premsa ha de començar sempre amb una reflexió, és a dir, abans de posar-nos a escriure, abans de jerarquitzar la informació, que ara parlem també una mica d'això, ha de començar sempre pensant de tot això que estic dient, que és el que pot afectar més al dia a dia del ciutadà i que és allò que li pot atreure per llegir això. Penseu, a més, que les notes de premsa, després també volia parlar-vos d'això, les notes de premsa al final també les acabareu utilitzant a les vostres xarxes socials, les penjareu al web municipal, etc. I, evidentment, tampoc és que sigui la raó principal i l'objectiu principal aconseguir moltes visites a la web municipal, és cert que no és l'objectiu principal, però, ostres, segurament també serà un bon indicador de la feina que estem fent i de com és atractiva la nostra comunicació si aconseguim també més visites. Però la idea és aquesta. Com aconseguirem atreure més l'atenció? Si toquem alguna cosa en el ciutadà que diga és que dona igual que estiguin informant d'una qüestió des de la web municipal o dona igual que aquesta qüestió afecti fins i tot a un barri que no és el meu dintre del municipi, però estan comunicant d'una manera que m'afecta, que crec que em pot afectar, que crec que em pot importar. Si aconseguim entendre què és el més important del que volem comunicar cap al ciutadà, segurament aconseguirem la seva atenció, que al final és el que necessitem. Al final, una de les qüestions que tractem de comunicar a les facultats de comunicació és que en els darrers anys, sobretot, i això també ho haureu notat, hi ha una frontera, hi ha un peatge que abans estava més diluït, que és el tema del titular. No estic obrint el tema del clickbait. Escolteu, simplement és que el titular marca molt quanta gent al final acabarà llegint la meva informació. Bé, sigui el titular, sigui a l'entrar a la notícia, el primer paràgraf, sigui com sigui, el que tenim és que atreure des d'un primer moment l'atenció del ciutadà i es fa d'aquesta manera, com dic, pensant exactament quina és la informació o quina és la rellevància o quina és la dada que pot atreure el ciutadà en aquella informació. I per això jo sempre recomano una qüestió que ve a ser una mica també lligada amb la creativitat que estava comentant el Lluís Basats. I és buscar la manera d'explicar allò d'una manera original. I com ho fem d'una manera original? Pensant una història que pot haver-hi darrere. Ara fa uns mesos al Col·legi de Periodistes fèiem una formació on precisament hi havia un tècnic municipal de comunicació on deia vale, això està molt bé, però jo quan aprovem els pressupostos, doncs evidentment haig de fer una comunicació, haig de fer una nota de premsa, haig de fer una notícia sobre els pressupostos, ho hem de posar a les xarxes socials, és evident que ho haig de fer. Tot això d'explicar-ho en una història, etc., està molt bé, però els pressupostos són els que són 200 milions per això, 50 milions per això, etc. I algunes partides pressupostàries, evidentment, no són atractives ni afecten el dia a dia de la ciutadania o no tenen una relació directa o la ciutadania no troba una relació directa en com l'afecta el seu dia a dia. I realment, al final, vam acabar trobant la manera d'explicar-ho com una història. I com la vam trobar? Buscant una de les partides, preguntant-nos quina era una de les partides pressupostàries que fos més significativa, que fos més rellevant d'explicar a nivell del Consorci Municipal. És a dir, del que s'ha aprovat, quina és la mesura, quin és l'increment més important, quina és la partida pressupostària de la que directament volem destacar. I a partir d'aquella mesura pressupostària buscàvem el què? Una manera en què afectés directament en el dia a dia dels ciutadans, o com a mínim
d'un conjunt important dels ciutadans. Ja sabem que no afectarà a tots els ciutadans per igual, però buscaven com a mínim una manera de que afectés els ciutadans. I a partir d'aquí construïem una història. Una història, em sembla que, si no m'equivoco, era una partida pressupostària a nivell d'infraestructures i obres públiques, que s'havia incrementat molt per dotar a tot el municipi de asfaltament de carrers, façanes, etc. Era bàsicament obra pública en la remodelació de parcs, etc. I al final el que vam construir era la història d'una persona que des del moment que surt de casa troba que el seu carrer ja és molt més fàcil de passejar, que pot anar a un bar on hi ha al costat un parc que té ara una vista molt més espectacular, on hi ha més fons, on hi ha molta més gent passejant. Evidentment, aquesta part de la gent passejant la posàvem nosaltres. Però, és a dir, al final el que buscàvem era explicar una història en la que una persona s'identifiqués i digués, vale, jo podria ser aquesta persona. Per què? Perquè el meu carrer mira com està. I jo porto mesos, anys, dient que a veure quan arreglen aquest carrer. I és veritat que els parcs, home, donen una mica de pena i és veritat que en aquest barri concret portem una estona dient... Quan tu comences a posar nom i cognoms al parc que s'ha arreglat, als carrers que s'arreglaran, etc., perquè al final els pressupostos ja et donen aquesta ajuda, ja t'ajuden a posar nom i cognoms a tot allò que s'arreglarà, amb quina quantitat, etc., acabes construint una història amb la qual algunes persones del municipi que dius, home, segurament una notícia sobre els pressupostos costarà de que entri als mitjans, però sobretot als ciutadans, comencen a entendre millor els pressupostos i sobretot també comencen a entendre la utilitat que tenen per ells i això ens porta a que entenen com més útil tota la informació que nosaltres els traslladem des de la nostra comunicació institucional, que, com dic, moltes vegades passarà pels mitjans de comunicació, d'altres no. Però per què estic dient tot això? Perquè els mitjans de comunicació atendran més les nostres notes de premsa si entenen que la forma en què estan construïdes, els hi donen menys feina a ells. És a dir, que el periodista no ha de treballar tant en aquesta nota de premsa, està construïda d'una manera que pot servir per atreure audiència, que és informació rellevant, evidentment, i que és informació rellevant específicament per l'audiència que té aquell mitjà. Per tant, aquesta és la idea. Explicar alguna cosa, també deia el Lluís Bassat, una idea. No tens res si no tens una idea. Si no tenim alguna cosa important a explicar, evidentment no farem la nota de premsa. Quan tenim la idea, dono per suposat que tenim la idea. Quan ja tenim la idea per comunicar, anem a fer-ho, com deia ell, de la manera més original possible. Anem a buscar quina història es pot amagar darrere. O sigui, no és la història d'introducció, nudo, desenlace, com ens explica al col·legi. No es tracta d'això, però la història vol dir busquem una manera de que la persona que està llegint a l'altre costat se senti identificada i vagi fins al final. I si no trobem la manera de crear una història en la que la persona se senti identificada, anem a buscar una altra cosa, que encara és més fàcil. Anem a buscar que el que estem escrivint, el que estem mostrant, sigui el més útil possible per la persona que està a l'altra banda. Què vull dir amb el més útil possible? Doncs, per exemple, si torno una altra vegada a fer un exemple de la comunicació corporativa, i ara m'ho portaré a la comunicació institucional, agafes un diari, però diaris dels principals a nivell aquí català i a nivell estatal, i diu 5 consejos antes de irte de vacaciones para tu coche. I dius, ostres, quina notícia més útil. La comences a llegir i resulta que el 5 consells te l'està donant una empresa d'aquestes tipus Carglass. És una empresa que t'està donant aquests 5 consells. És a dir, han buscat la manera de comunicar que ells són uns experts en el manteniment del cotxe, no dient que són uns experts en el manteniment del cotxe, no dient que anualment atenen 1 milió de conductors, no, sinó dient 5 consejos ahora que te vas a ir de vacaciones, A nivell municipal, exactament el mateix, a nivell de comunicació institucional, anem a veure com el que acabem d'aprovar, el que s'està parlant i es negociarà al proper ple municipal, el que acabem de fer o el que acabem de construir un espai multifuncional que servirà per entitats, etc. Anem a veure com ho expliquem d'aquestes dues maneres. Una, podem buscar una història de les persones que es veuran beneficiades d'allò que acabem de fer. 2, anem a explicar com podem utilitzar aquell espai multifuncional que acabem d'estrenar. Anem a explicar consells per... És que potser
absolutament qualsevol cosa, és a dir, consells sobre, no sé, sobre seguretat vial, consells, per exemple, que això que ho fan moltes vegades els Mossos, també ho podem agafar nosaltres, el que fan els Mossos, sempre que acaben les vacances, 5, 10 consells per la teva llar, per anar-te tranquil, tranquil·la de vacances, etc. És a dir, aquest tipus de comunicacions on la gent diu, és que em dona igual qui és l'emissor. En aquest cas, l'emissor és un ajuntament, un partit polític, etc. És que em dona igual. Sinó el que m'està donant és una cosa que és útil per mi, sí. O m'està donant una cosa que, més enllà de la utilitat, és atractiu, perquè tal com està redactat, tal com em fa, com m'identifico amb la persona o el text, em deixa llegint fins al final. Això és el més important. És a dir, com dic, i tot això us dic per construir contingut que sí, que atregui més als mitjans de comunicació i, per tant, acabi publicat a més mitjans i amb més assiduïtat, però també ho podem reaprofitar per tots aquests canals que nosaltres tenim i que controlem. La web municipal, els nostres canals de xarxes socials, si ens atrevim, com deia abans el Lluís Bassat, a fer vídeos, tenim YouTube, tenim TikTok, si ens atrevim a tenir, que no seria el primer, un podcast a nivell municipal o de partit, doncs allà també tenim un espai. És a dir, tot allò que fem cada vegada té una sortida als mitjans i si ho fem bé tindrà més rellevància als mitjans, però també té una sortida més enllà dels mitjans. I això també crec que és bastant útil. Com fer, quan jo deia abans, el tema d'explicar una història que es llegeix bé i tal, només fer la història no és només una qüestió de fer la història i amb això ja està i amb això ja es llegeix tot bé. També hi ha una altra qüestió. Feia referència abans al tema dels tecnicismes. Quins són els consells respecte a aquestes notes de premsa que poden atreure més l'atenció dels mitjans i que ens poden donar una major rellevància? Evidentment, les tècniques de redacció avui en dia el que ens parlen és sobretot de frases curtes, llenguatge. És que anava a dir planer, però no diré planer. Torno a la qüestió de a qui estic dirigint la meva comunicació. Llenguatge que utilitzi habitualment la gent amb la que em vull comunicar. Això no vol dir un to informal. Això vol dir un to i unes paraules i un vocabulari que utilitzi habitualment o que entengui habitualment el públic al qual em dirigeixo. Encara que la qüestió que nosaltres volem comunicar sigui tècnica. Evidentment que d'alguna manera hem de parlar de tecnicismes. Clar, és que ara no voy a poder decir nada técnico. Sí, però acompanya-ho d'algun exemple. Acompanya-ho d'una manera que s'entengui. M'explico. Això no és novedós i això no només es fa a la comunicació corporativa. Això també es fa en els propis mitjans de comunicació. I si no, pregunteu-vos, tots els estius segurament recordareu amb qualsevol incendi, quan es parla de quantes hectàrees s'han cremat, sempre es diu el mateix. El equivalente a 7 Santiago Bernabéu. El equivalente a 12 Santiago Bernabéu. O 12 Camp Nous, per si algú és del Madrid i no vol que es cremi el Bernabéu. Per què es fa? Perquè sigui més entenedor per la gent i tingui una idea de quina quantitat de bosc s'ha cremat. I normalment, per desgràcia, són molt més que 8 estadis de futbol. Però perquè ens entenguem, és a dir, el equivalente a 27 estadios de fútbol han ardido... O, per exemple, l'altre dia sentia una notícia en què es parlava que aquesta setmana ha sortit la llista Forbes dels 100 espanyols més rics. I parlaven, bueno, y la fortuna de estos ricos, que es un dinero que a mí no me entra en la cabeza, ¿qué? I què feien? Parlar de les partides pressupostàries que es podien pagar amb això. Però clar, no partides molt tècniques. Pues con lo que ganan los 100 hombres o las 100 personas más ricas de la lista Forbes se podría pagar todo lo que gastamos en pensiones en un año. Clar, si tu parles de 190.000 milions d'euros, dius, bueno, no m'ho puc imaginar, és que ni amb un euromillón, o sigui, no m'entra. Però si em dius tot el que es gasta en pensions durant un any, evidentment hi ha una intencionalitat darrere i és que t'escandalitzis, però també hi ha una altra, que és ara veig amb una mica més de claredat, malgrat evidentment ningú es fa una idea de totes les pensions, però ja veig amb una mica més de claredat. De la mateixa manera que una persona no té al cap quan medeix un camp de futbol, quan mesura un camp de futbol, però t'ajuda a entendre. Doncs aquesta és la qüestió.
Que podem utilitzar els tecnicismes, clar que sí, però al final hem de construir un relat, hem de construir un contingut on la gent tota l'estona s'estigui enterant bé i li estiguis parlant en l'idioma que entén, en l'idioma que parla. Per què? Perquè això et garantirà que no apagui l'atenció, que no s'esvaeixi, que no surti de la teva web o de la web del diari on tu vols emetre això. I, espera, perquè jo estic parlant de la web del diari, que el periodista primer vegi allò com quelcom atractiu per després publicar-ho. Si expliques les coses d'una manera atractiva, amb un llenguatge entenedor i, una altra qüestió que ara parlarem, i utilitzes fins i tot, t'ajudes d'eines que no siguin només el text, sinó que t'ajudes, evidentment d'imatges, però també de vídeos, i t'ajudes d'eines que teniu en el resum que us he facilitat, on veureu eines per crear gràfics interactius, infografies, taules per expressar xifres perquè es puguin fer d'una manera interactiva i atractiva, és a dir, que la gent pugui clicar, filtrar, buscar exactament el seu, no sé, codi postal, per exemple, i trobar la informació, i que a nosaltres relativament ens costa poc, vull dir que en quan navegueu 2 vegades per qualsevol de les eines que us he recomanat en aquest document, són fàcils de fer anar. Per tant, ens costa poc construir aquest contingut d'una manera més atractiva. És que estarem fent una cosa original, no? Perquè original i que sigui millor. Home, comunicar passant del text a un text on hi ha elements on la meva ciutadania pot interactuar i buscar exactament la informació que vol. I a més ho veu de manera gràfica, ho veu de manera més entenedora, amb uns colors, amb uns gràfics que els hi permet, o amb un mapa, o amb imatges que es poden modificar, o que realment això no és una qüestió només dels grans mitjans amb grans pressupostos o dels grans ajuntaments. No. O sigui, el del Guggenheim sí, o sigui, això no costa tant com fer un Guggenheim. Sí, és una mica més de temps, o sigui, clar, qualsevol aquí dirà, me estás ahí jorobando porque voy a estar un poquito. Sí, però és que la diferència és brutal. La diferència d'atenció, vaig a utilitzar ara jo un tecnicisme, de retenció de l'usuari, és a dir, del temps que passa una persona consumint aquell contingut, que pot passar de 30 segons a 2 minuts i mig perquè s'ha posat a jugar amb les gràfiques i el que tu has fet, és increïble. O sigui, la diferència és brutal. I clar, això que et porta més seguidors a les xarxes socials, et porta més atenció a la teva web i vosaltres direu, bueno, a veure, no sóc una empresa, això dels seguidors a les xarxes socials, què ens permet això? Si nosaltres aconseguim més atenció per nosaltres mateixos pel contingut que fem, primer, els mitjans voldran que seguim passant-los contingut. Per què? Perquè el contingut és atractiu. Però és que aconseguirem una segona cosa, dependre cada vegada menys d'aquests mitjans de comunicació. Per què? Perquè estem rebent una atenció directa. Perquè estem creant un contingut atractiu que ens permet a nosaltres rebre aquesta atenció directament. És a dir, si passem de publicar una captura de pantalla o un full amb una nota de premsa perquè la gent a Twitter, per exemple, ara X, perdó, cliqui i no sigui ni un Word, és a dir, simplement sigui una imatge on hi ha com una captura de la nota de premsa, clar, canvia molt que posis un tuit amb les 2 coses més interessants a destacar i un enllaç on diguis, espera't que aquí està tot ben explicadet i tens uns gràfics. I a la imatge, en comptes de posar el pantallazo que has fet de la nota de premsa, poses un dels gràfics, evidentment no serà interactiu perquè serà en format imatge, però poses un dels gràfics que has creat. I és una altra cosa. És a dir, al final, com preparar una nota de premsa és, abans de posar-nos, sabem el que hem d'explicar, sí, tenim la idea, no? Tenim la idea o l'encàrrec, també ho entenc, Tenim la idea o l'encàrrec, perfecte. A qui estem comunicant això? A vegades pot ser, m'entendreu, no? A gent que viu en un carrer, en una zona determinada, o als autònoms del municipi, o als, no sé, als treballadors públics del municipi, o a X, d'acord? Ja tenim el públic. Com hem d'escriure això? Què és exactament, estic fent com una repassada, com ja veieu, què és exactament el que pot atreure aquesta gent? Què és exactament el que els pot atreure? Doncs mira, de tot, els 200 milions d'euros, jo no sé si són, per exemple, 200 milions d'euros en ajudes als autònoms. Els 200 milions no, perquè, a veure, si això fos com quan l'Euromillón diu el bote que hay, doncs dius, vale. Però un autònom sap que no guanyarà els 200 milions, vale. Quin és el màxim? Això. I què ha de fer l'autònom per aconseguir aquestes ajudes? Això.
Doncs això és el primer. Al que li interessa a aquell autònom, vosaltres voldreu destacar els 200 milions perquè mai hem gastat 200 milions en autònom. Perfecte. Però quan això vulgui sortir als mitjans, el titular al mitjà i a la nota de premsa que tu envies als mitjans ha de ser com aconseguir, o 5 passes, o com aconseguir les ajudes que l'Ajuntament de X dona als autònoms. Subtítol. L'Ajuntament està posant a disposició dels emprenedors 200 milions en una aposta clara per l'emprenedoria i per l'activitat comercial al municipi. Perfecte, el subtítol ja has quedat de meravella, l'encàrrec solucionat. I quan dic l'Ajuntament em refereixo també a qualsevol iniciativa de qualsevol dels partits en els quals pugueu treballar. Crec que s'entén una mica com aplicar-ho. Però quan ja ha acabat el subtítol, al primer paràgraf, vámonos otra vez a dar-li informació a l'autònom. És a dir, l'Ajuntament dona aquestes ajudes. Aquestes ajudes es poden aconseguir fins tal dia. I hi ha un procediment que és telemàtic a través d'aquest enllaç on ho pots aconseguir. I a partir d'aquí desenvolupes el passo 1, el passo 2, el que sigui. I dius, home, però tampoc és tan complicat, és anar a l'enllaç i tal. Què fem després? Després ja posem una altra vegada les dades que a nosaltres ens interessen. 200 milions, l'aposta de no sé què, les declaracions del líder del partit o de l'alcalde dient, o l'alcaldessa dient, això és una aposta clara de l'Ajuntament, Què és el que estem fent? Utilitzant un concepte que en aquest cas, primer de periodisme, que jo dibuixo malament, però piràmide invertida. Piràmide invertida vol dir que la informació més important, la piràmide alimentària ja sabeu que bàsicament et diu que els aliments més importants que has de menjar cada dia estan a sota, el més important està a sota. El periodisme, a l'hora de construir contingut, al revés. Dóna-m'ho primer. Per què? Molt senzill. L'autònom, el ciutadà, que és a qui tu comuniques, no llegirà allò si de primeres, els primers segons, només llegeix 200 milions, l'Ajuntament, la idea, el partit... No. Per què? Què farà? Sortirà ràpidament de la teva notícia i anirà a Google a buscar Ajuntament, ajuda autònom, com es fa. I ho trobarà d'una altra manera, si és que ho troba. Si és que en algun lloc de la web ho hem explicat bé. Si és que en algun mitjà de comunicació ho han explicat bé. Hi ha un concepte tècnic a nivell de Google, SEO, buscadors, que es diu la taxa de rebote, la taxa de rebot. Aquest indicador ens parla del percentatge, és un percentatge, és el percentatge de gent que abandona la web en menys de 30 segons. Més o menys, una web d'un mitjà de comunicació, una web d'una empresa, té una taxa de rebot 80-85%. O perquè el que he trobat, o perquè quan he entrat a la web clarament m'he equivocat i no era la web que buscava, o moltes vegades he entrat aquí i no està la informació. Faig una llegida ràpida i no està la informació. A internet, i això és molt important, hem d'entendre que la gent no llegeix com en paper. En paper llegim d'esquerra a dreta. A internet llegim amb el que es diu patró NF. La gent fa una F al llegir una pantalla. Llegeix el titular i baixa la mirada ràpidament fins que troba alguna cosa que li crida l'atenció i és la segona barra que forma la F. Això s'ha provat fins i tot posant ulleres que segueix la mirada de les persones. Nosaltres, quin és l'objectiu amb el que us estava dient, amb aquesta construcció de contingut atractiu? Nosaltres hem d'aconseguir que hi hagi moltes barretes a la F, que ja no sigui una F, que sigui una E o sigui una E supermal dibuixada, és a dir, que pari quan més millor. És més, si podem fer que la primera barra, és a dir, el titular, sigui molt gruixuda, voldrà dir que està llegint el titular, el subtítol i s'ha quedat al primer paràgraf. Perquè, torno a l'exemple de l'autònom ha trobat que aquell article li diu exactament el que vol. Té l'enllaç per anar-hi a les ajudes, té els 3-4 passos que ha de seguir, és entenedor, em parla en un idioma que entenc, no hi ha tecnicismes i en 10 minuts, gràcies a aquest article, puc aplicar les ajudes. I a sobre, si aconseguim això, que això és espectacular, quan més temps passa una persona a la web, més probabilitats és de que continuï llegint. I això volen dir dues coses. La primera, que si algú està pensant, ja, però el mensajito de que l'alcalde és el crack que ha hecho esto, no lo lees. Sí, quan més temps passes en una pàgina, més probabilitats hi ha que acabi llegint també el que tu volies, l'alcalde, etc. Però també hi ha una altra segona vessant, que és que
es quedarà a llegir altres notícies d'aquell web. Si el web és un mitjà de comunicació, el mitjà de comunicació controla totes les estadístiques, sabrà que gràcies a la vostra notícia ha aconseguit més audiència. Per tant, rebrà amb més gust les properes notes de premsa. I si no és el mitjà de comunicació, sinó que estem parlant de la vostra web municipal, canal de YouTube, etc., no us preocupeu, perquè això és bo. Torno a dir, estareu alimentant una altra vegada el fet que ja depenc una mica menys dels mitjans. Tot això tirant pedres contra la meva teulada, que jo visc bàsicament dels mitjans i tinc un mitjà, però que vull dir és això, preparar una nota de premsa, l'únic que vull així a mode de resum que quedi és el fet que us estic comentant. Pensem a qui li estem enviant la nota de premsa, pensem què és el més important per a aquella persona o aquell grup de persones dintre del que destacarem de la nota de premsa, construïm frases curtes, paràgrafs curts, llenguatge senzill que entengui aquella persona, amb els tecnicismes explicats, com el del camp de futbol i les hectàrees, amb els tecnicismes explicats, i a partir d'aquí, evidentment farem un treball de comunicació, de pressió als mitjans, de trucades, evidentment això sempre estarà, però quan més atractius siguem cap als mitjans de comunicació, molt millor. I això ens ajudarà no només a tenir més presència als mitjans de comunicació, sinó a tenir més presència en general. Una cosa que us pot ajudar són totes les eines que us he deixat en el document resum, que aquí no us les posaré perquè era una mica... No és el format per posar-nos a jugar ara amb aquestes eines, però, evidentment, amb totes aquestes eines jo us garanteixo que podreu fer aquest contingut atractiu, no només del text, que bàsicament us he explicat el text, sinó també tot el tema del contingut, de gràfics, imatges, etc. Res més, espero que us hagi servit. Moltíssimes gràcies i a la vostra disposició.